L'Assemblea de Docents, posant en pràctica el nostre rol de professors, duim endavant tota una campanya pedagògica per acompanyar les famílies en un moment de tanta desinformació. És imprescindible que tinguem els arguments necessaris, coherents i lògics per prendre les decisions millors per als nostres fills i per al futur del català. Al centre educatiu treballem incansablement per aconseguir l'assoliment de les mateixes competències en les dues llengües oficials. Malgrat això, en aquest moment no s'aconsegueix això en els centres, però ens trobem amb un pla pilot que el que fa és donar recursos per aconseguir que se millori la competència en castellà. És un absurd que no està basat en cap realitat ni en cap estudi sociolingüístic i per tant no té cap rigor pedagògic. Representant del Col·legi Professional de Docents de les Illes Balears, que aplega professionals que creuen en l'educació i que estan compromesos tant en l'ensenyament com la llengua i el país. Som Antoni Llebrés, president de l'Obra Cultural Balear, una entitat que evidentment està compromesa amb la presència del català a les nostres escoles i que per tant defensa el model lingüístic educatiu vigent que ha funcionat raonablement bé aquests darrers ja 27 anys i està en contra d'aquests experiments que vol impulsar el conseller Vera a través d'aquest pla pilot. Nosaltres des de FAPA Mallorca venim aquí a explicar que el català l'únic que farà serà ajudar els nostres fills i filles a ser millors ciutadans i a reclamar una vegada més que els polítics no juguin en l'educació, sinó que es deixin en els professionals decidir la millor educació per tots els alumnes de les Balears. És una eina de cohesió social per poder-se integrar aquí en qualsevol àmbit. És una tria de llibertat, es poder aprendre en català.